I els treballadors de la neteja i de la recollida de fems d'Eivissa han tornat a sortir avui al carrer per reclamar també millores salarials i una estabilització de la plantilla. Denuncien que des del 2011 estan perdent poder adquisitiu. La situació afecta mig milenar de treballadors que fan feina en els serveis dels municipis de Vila, Sant Antoni i de l'Abocador. Les marxes i les concentracions continuaran tots els dijous de maig. En cas de no arribar a un acord amb les empreses, la seva intenció és fer vaga indefinida a partir de juliol. Lo que estamos viendo es que las empresas no tienen, se están haciendo las fuerzas, que son muy descaradas. Lo único que quieren es precisamente es no subir los salarios, porque en las contratas que firman son bastante temerarios, porque en las contratas entran rebajando incluso el precio que ponen los consistorios.